Parlem amb en Valentí Oviedo, director general del Liceu. Molt bon dia, com estàs? Bon dia. Primer de tot, 175 anys que es compleixen aquesta propera temporada, amb quin objectiu l'heu preparat, què esteu pensant, com viurem i com viurà Barcelona, no? Aquest 175 aniversari? Doncs sempre un aniversari és un motiu de celebració, per tant qualsevol institució desitja tenir al davant quelcom que celebrar, perquè això et permet repensar-te una miqueta. Els 175 anys del Liceu significa que hem d'anar a les arrels, recordar que aquesta institució va ser impulsada per la societat civil del moment i que per tant té un caràcter clarament de voler innovar, de voler prosperar, i amb aquest esperit nosaltres engeguem aquest 175è aniversari. Amb un esperit també un pèl renovador, en el sentit que és un moment també per dir què vol dir òpera en el segle XXI? O què significa el Liceu en el segle XXI? I en aquest sentit, aprofitem el 175è aniversari per dir un teatre d'òpera no pot ser com estava concebut en el segle XX, ha de parlar el llenguatge que parla a la societat del segle XXI i també està al capdavant dels valors que suposa estar en aquest segle XXI. I per tant, aquest deure l'hem vellutat, el traiem a fora, volem fer un teatre molt més inclusiu, volem fer allò que la cultura sigui realment un eix transformador de les persones, de totes les persones, i al mateix temps mantenir l'històric d'aquests 175 anys anteriors, que és teatre de veus, teatre que busca l'excel·lència, i al final diem que l'excel·lència no ha d'estar renyida ni amb l'equitat ni amb l'accessibilitat. Les dues coses són possibles, cal treballar per les dues coses. Primer, perquè un teatre públic o privat, però públic en bona mesura, ha d'estar amatent a la societat i utilitzar la cultura com a element transformador i cohesionador, però també la seva història diu aquí ha de passar el millor, les millors veus, les millors produccions i el millor talent. I per últim, impulsar la creació de casa nostra, perquè Barcelona, sens dubte, és una ciutat, Barcelona entès amb el concepte més ampli de nom, és una ciutat innovadora, és creativa, i hem d'impulsar tota aquesta creativitat d'innovació, i un dels trampolins per fer-ho segur que és el Liceu. Amb aquests eixos enfoquem el 175è aniversari. Que no són pocs. Portes 3 anys a la direcció general, però els últims 25 anys podem dir que el Liceu s'ha obert molt més a la ciutat que abans i hi ha hagut almenys aquesta voluntat, no? Obrir-se a la ciutat també significa generar nous públics, i potser aquests nous públics a vegades venen per a les grans òperes de temporada que tothom vol conèixer, no? Aquest equilibri entre allò conegut i allò nou, que també es mencionaves com una de les línies, on està? No? És a dir, fins a quin punt sou innovadors en aquest tema? Doncs una de les coses que hem descobert és que amb el projecte que portem a terme del Liceu Under 35, que són aquelles funcions en què només venen menors de 35 anys en funcions que estan dedicades per a aquests joves i que viuen entre joves el fet d'anar a l'òpera, descobrim que no tenen apriorismes i per tant venen a la sessió que fem perquè és la sessió Under 35 i són més permeables a allò que passa dalt de l'escenari. Ens sorprendria com, sense tenir un backup de coneixement de si és Verdi o no Verdi, si és Wagner o no Wagner, s'afronten davant de l'òpera amb una ment molt més oberta que el que ens podríem imaginar. Per tant, en el concepte de com enfoquem amb els joves, diria, no em preocupa si l'òpera és un títol molt conegut o poc conegut. Els joves estan molt més oberts perquè no tenen diguéssim aquesta motxilla i aquesta càrrega, i evidentment lògicament els grans títols sí que obre a aquella gent que veu l'òpera com una oportunitat a l'any de regalar-se el gust d'anar a l'òpera, i efectivament en aquest públic nou que ve un cop l'any sí que els grans títols són els que més agraden, però el que estem fent a l'hora d'apropar una òpera que no és tan coneguda i abraçar-la amb els altres públics és combinar-la o bé amb un artista super reconegut o bé combinar-la, doncs, per exemple, el Wojciech que farem d'Alembert, doncs una producció que va proposar Willem Kentridge, i per tant intentem barrejar les diferents arts, en aquest cas les arts visuals, amb l'òpera, per abraçar un públic diferent o per tenir ganxos diferents que van més enllà de l'òpera en si mateixa. Moltes vegades també es fa ús de la tecnologia, la innovació, a vegades estètica només, i ho hem vist aquests darrers anys. En aspectes d'això, d'innovació, de tecnologia, com està el Liceu avui en dia i quin objectiu us marqueu també al llarg de les properes temporades?
això ho podem separar en tres camps diferents, no? Primer, allò que té a veure amb innovació tecnològica dins una producció, això corre al camp dels directors d'escena i els seus equips, no? I per tant això va molt més en la part creativa de qui se li encarregui el projecte. Des d'un punt de vista, diguéssim, de Liceu, estaríem en dos eixos. La tecnologia com a eina de millora de l'eficiència dins de l'organització, i en això anem treballant proposant consultores amb què treballem processos i dels processos neixen les innovacions tecnològiques per fer les coses de manera més àgil, i hi ha el camp, diguéssim, més de cara al públic. En aquest sentit, la idea és que a partir del mes de novembre impulsarem la plataforma digital amb què serà útil perquè proposarem un abonament digital. Hi ha el torn A, el torn B, hi haurà el torn digital dins d'aquesta plataforma, amb l'objectiu que fer més accessible allò que fem a molta gent que per A o per B no pot venir a la Liceu, ja sigui per distància, ja sigui perquè molta gent viu a zones on és molt complicat arribar a les 7 de la tarda aquí. Per tant, impulsem una plataforma digital, sobretot per tenir un abonament digital, amb l'objectiu de fer accessible l'òpera. Això de moment serà veure-ho per pantalla o fins i tot ens podríem especular en un futur a tenir unes ulleres tridimensionals a casa i buscar el lloc des d'on volem veure l'òpera dins d'escena? Començarem pas a pas i després, com sempre, és a dir, cal fer un pas, després entendre com ha funcionat, com no, buscar millores continuades i passet a passet veurem com funciona. Però crec que, i això ho explicarem al voltant del mes de setembre, crec que aquesta plataforma o aquest abonament digital ja tindrà incorporades algunes funcionalitats interessants. Parlem de la vinculació del Liceu amb la ciutat, perquè també veiem que us moveu molt, darrerament ahir, el tema dels compositors i compositores, avui amb el tema de la plaça Reial, la sortida del teatre i baixar a la Rambla, hi ha el tema de l'Hermitage, que sabem que es tanca les beceroles, la política d'obrir el teatre a la ciutat, en quin moment està? Està en un moment dolç? Creieu que hi ha sinergies i complicitats de les administracions o encara falta terreny? El Liceu ja surt, diguéssim, del seu àmbit. El projecte del Liceu a la Fresca és un projecte com que porta molts anys i està molt consolidat, per tant aquesta voluntat jo crec que sempre hi ha estat des de la pròpia reobertura, no? Des de la pròpia reobertura en què també es feien curses per territori, etc. Certament, jo crec que les grans institucions del país parlem, ens connectem, intentem col·laborar i lògicament, i per tant el que ens trobem és un moment en què els cos estan molt presents en totes les institucions i per tant és més fàcil col·laborar. Però d'altra banda, lògicament, si la funció del Liceu és apropar l'òpera i per tant la cultura a màxima gent possible, perquè entenem que a la motxilla de la gent és bo que la cultura estigui incorporada per al propi desenvolupament de les persones, hem de sortir, no hem d'esperar-nos a casa. Per aquesta raó, sumat a les coses que tu deies, i afegiria aquesta òpera comunitària que estem fent amb totes les associacions que estan aquí al Raval, projectes educatius en què treballem amb escoles de secundària perquè els nanos pugin de l'escenari i no només vegin des del seient una òpera, sinó que hi participin activament en l'òpera. Aquest esperit és un esperit que no només abraça una primera capa superficial de la política del Liceu, sinó que s'estan troncant en els valors i a la missió del Liceu com a eix fonamental. I això arranca a l'inici que et deia, és que les institucions públiques no poden no seguir aquest camí de sortir si volen seguir vives. Ja la societat ja no acceptaria que institucions com el Liceu, amb la mà de pressupost públic que tenim, no vulguem ajudar a transformar allò que podem fer, no? Per tant, no només és un desig, sinó que és necessari aplicar totes aquestes polítiques. I per acabar, sortir més enllà del país, com està l'assumpte de les produccions, de la presència de l'orquestra més enllà de les fronteres? Doncs crec que la propera temporada, considerem el 175è aniversari, hi ha una cosa molt bonica, i és que hi ha un intercanvi entre l'Orquestra de París i la nostra. Dudament, amb l'Orquestra de l'Òpera de París vindran aquí i nosaltres
crec que són de les primeres orquestres convidades a l'Òpera de París el proper mes de gener. Per tant, en aquest sentit, es confirma una situació de l'orquestra molt bona, excel·lent, i cal sempre seguir treballant, però estem en un moment important i certament seguim treballant amb molts teatres d'òpera d'Europa per coproduir. Ara mateix cal coproduir per poder portar projectes interessants, no ho podem fer sols. I aquí hi ha molt bona relació amb la majoria de teatres d'Europa, hi ha molt bona complicitat, i crec que això es va mostrant en les programacions que estem presentant i que presentarem. Gràcies, Valentí Oviedo. Bons 175 anys. Moltes gràcies.